Cada director té la seva idea, no?, del que busca, no? Llavors això és el que busco en el cor, però a través d'una manera que sigui interessant i atractiva pels cantants. Tots els membres es coordinen, transmeten les emocions i és com un grup molt unit. I quan es canta, doncs s'uneixen encara més. Quan vaig començar jo, no afinava gaire, això jo ho veig que no afinava gaire, i ara estic anant millor perquè ja veig que afino millor. A mi m'agrada cantar a la coral perquè sona millor quan estem tots en grup. Sí que m'agrada cantar amb altres nens perquè no estic tan sola. I quan cantes amb altra gent, com que tens que escoltar l'altra gent. Hi ha molts altres nens i llavors la melodia surt més maca. Penso que els hi aporta tota aquesta cosa de fer la música en conjunt i a més fem uns espectacles molt xulos amb les corals. La música en general, per mi, ens aporta també disciplina, escolta, justament aquests valors també de respecte que intentem tant fomentar en els infants. Jo crec que tot això ho trobem en essència pura dins del cant coral. M'agrada perquè si jo m'equivoco em puc sentir més ajudada i no tan sola quan canto davant de gent.